Et diuen que et resignes. Que no somies en aconseguir allò que vols. Que el camí està traçat i que no hi ha alternativa. Però tu no oblides això. Ni això. Porque es que yo no me preocupo de esos temas, claro. Ni això. Ni això tampoc. Dins i fora de les institucions, hem après que podem canviar la nostra realitat. I ho hem après de tu. Quan vas confiar i vas córrer la veu. A punt arriba per a ser un lloc de trobada de la ciutadania. Quan juntes, eixirem al carrer i vam cridar ben fort. Quan no et vas conformar. En la cocina, trabajando, fregando suelo. Trabajar tanto y que me quede 600 euros. De mi época, cobramos miseria y compañía. Quan vas mantenir l'esperança. En medidas más grandes contra el cambio climático. Sabem que amb el temps podem construir un futur diferent. El canvi és possible. Podem anar més enllà i fer-lo irreversible. Lluitem per un treball estable i unes condicions laborals dignes. Avancem en serveis públics i de qualitat. Educació, sanitat i pensions per a totes. En un món amb igualtat, on les dones no tinguem por d'eixir al carrer per si no tornen a casa. Ningú et marcarà la teua direcció, ni els poderosos, ni els partits que treballen per a ells. Saps quin camí hem de seguir? Per un futur de dignitat i benestar, aquest 28 d'abril, la història l'escrius tu. Vota Unides Podem Esquerra Unida.